Avui a l'entrevista fixarem la mirada en els actes que es faran a la comarca el proper dimecres 19 d'octubre, el Dia Mundial de la Lluita contra el Càncer de Mama. Per això tindrem al plató de BOTV a dues responsables de la Fundació Onco Vallès, que es dedica a l'ajuda de malalts i familiars d'aquesta malaltia. Cada any, aprofitant la data commemorativa del 19 d'octubre, L'entitat organitza diferents activitats per sensibilitzar la població sobre la necessitat de prevenir el càncer. En el cas del càncer de mama, això es fa sobretot amb l'anàlisi periòdic a través de mamografies. Doncs Avui al plató de BOTB hi tenim a Carme Grau, coordinadora d'Onco Vallès, i a Judit Vigues, membre d'Onco Vallès. Gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Sí. Comencem a explicar què fareu aquell dia 19 d'octubre, dimecres vinent, a pel que fa, per exemple, a les taules informatives, on estareu escampats? Bueno, nosaltres, de fet, estem a tot el Vallès Oriental, eh? Estarem a 98 llocs diferents, amb taules informatives, dintre dels CAPs, els 40 i escaig de CAPs que tenim, els tres hospitals, eh, tot el tema és de salut, farmàcies... Eh, per exemple, aquest any també hem bueno, hem arribat a les escoles, després us ho explico. estarem presents en tots aquests llocs i és perquè és molt important aquest dia, és una manera d'arribar a la prevenció. Com ja sabem tots, partim d'aquest lema, de fet és un lema del doctor Carles Vallbona, que ja des de fa 14 anys està davant de tot el que fem. La prevenció va primer, com ell deia, i una mica és per arribar a tothom, per poder ajudar a cuidar-nos. Els actes oficials aquest any eh, tenen canvis, eh? L'acte oficial a la Porxada serà diferent. Sí, aquest any, en primer lloc, és que ara feia 4 anys que ho fèiem sempre el dissabte. Una manera d'arribar a més gent, perquè, com tots sabem, a Garnollers, doncs, quan hi ha més gent és el dissabte, i vam decidir doncs, fer-ho el dissabte. Però ens hem adonat, després de 3 anys, que, clar, el dia és el dia, el dia 19 és el dia 19, i queda com una mica coix. I bueno, entre tots hem tornat a pensar que tornàvem el dia. El dia d'aquest dimecres serà el dia 19 i nosaltres estarem dimecres. I ja estarem a la porxada i és un dia doncs, que ens agradaria que hi hagués molta gent. Tots sabem que no n'hi ha molta de gent un dia de cada dia. I hem tingut un pensament que penso que donarà molts resultats, perquè estem molt contents, i és que volem fer participar les escoles, perquè és una manera d'entrar a casa d'entrar a moltes famílies i de poder explicar l'importància de la prevenció des de les escoles. Com? Doncs fent desitjos. En lloc d'un llaç de llum, d'espelmes, de, aquest any serà un llaç de desitjos. En aquests moments estem treballant ja amb sis escoles, és una prova pilot, de fet hi voldríem col·laborar tots, totes les escoles de Granollers. De moment seran sis els que col·laboren, puc dir-ho, seran Estiballera, Escola Pia, l'Estel, Salvador Lloet, Servator i el Jardí. I després, de llocs d'esport, també. Perquè així, d'aquesta manera, arribem a moltes més famílies, a recordar, perquè tots ho sabem, però hem de recordar que la prevenció és molt important. De fet, de, per això és pel que sortim al carrer. Quan sortim a Matllàs i com parlem tant del dia del càncer de mama, penso que a tot arreu és poder que la gent sàpiga que hem de cuidar-nos, que hem d'anar a fer les visites que toquen, que en aquests moments hi ha molta més curació i és gràcies els screenings que s'estan fent i és una manera de recordatori i bueno, i aquest any serà així. Què han de saber? El més important que han de saber les dones, la població femenina, per prevenir aquest càncer. Bé, el més important és que el cos el coneixem cadascú de nosaltres qui més i que qualsevol cosa i qualsevol anomalia la podem trobar nosaltres, fins i tot, jo, jo què us diré, dutxant-vos, posant-vos la crema, de qualsevol manera, coneixen el cos, ningú el coneix millor que nosaltres, i els canvis. Per tant, qualsevol canvi, acudir de seguida al ginecòleg, a explicar-ho i, bueno, i allà es prendrà les mesures que facin falta. A la millor no és res, però val la pena fer-ho. Els screenings, cada vegada que ens criden, no?, de l'hospital que ens arriba una carta que ens diu «Ei, que toca, toca fer la revisió», doncs pues, tots a fer la revisió. Mm, perquè això és el que ha fet possible doncs, que, que davant hi hagi més curació. La Judit és membre d'Onco Vallès i també treballa a la farmàcia Vinyamata, que em sí. sembla que tenen també alguna activitat preparada, en aquest cas, per dissabte. Exacte, agafarem la gent que no pugui anar entre setmana el... perquè pugui venir amb nosaltres el, el dissabte. I, I sí, doncs com cada any, nosaltres col·laborem pel càncer de mama a Monco Vallès i aquest any ho hem volgut fer d'una manera divertida, optimista, vitalitzant i és eh, organitzant un esdeveniment de salsa i de batxata per tothom qui vulgui, encara que no sigui un expert en aquestes modalitats, pot participar i pot col·laborar. Llavors ens hem, ens hem juntat amb el Casino de Granollers, Club del Ritme, i bueno, ells faran una masterclass de salsa i batxata amb el Javi Rubio. També vindran molts alumnes del casino a fer exhibicions de ball i finalment hi haurà pues, un ball social on hi hauran els professors del casino eh, pues, fent rodes de, casino, eh, de salsa i animacions perquè la gent s'ho pugui passar bé i poder fer molta difusió. A part, eh, per, a part de la difusió que farem aquell dia, eh, també recaudarem eh, fons per a Onco Vallès, que es venen aquestes samarretes, que les venen des de la farmàcia. Així, tota la gent eh, que vingui a l'esdeveniment pot portar aquesta samarreta i el color rosa, que és el, el color del càncer de mama, pot culminar aquella tarda a la plaça de l'Església, que no ho he dit, eh, serà el, el dissabte 22 a les 6 de la tarda a la plaça de l'Església. Moltes gràcies, Judit. Moltes gràcies, Carme. Recordem, dimecres, vinent, dia 19, el, a la porxada, a quina hora? Tot el dia, a la porxada, des de les 9 del matí fins a les 7 de la tarda. Tindrem una xocolatada pels nens, la tarda. També tancarem amb l'escola Swin al vespre. I, i recordeu, com, com cada any, a la farmàcia... Perdó, a la perfumeria Maria Nout, igual que la farmàcia Vinyamata col·labora, també col·laboren ells, eh, uh, hi trobareu un regalito. Tothom que vagi amb un, ro amb un llacet rosa tindrà un regalito. Totes les senyores i senyors. Moltes eh? gràcies, Carme. Moltes gràcies, Judit. Gràcies a vosaltres. A vosaltres.